A continuació té lloc la descoberta de la placa a càrrec de l'excel·lentíssim senyor alcalde i la senyora Araceli Aiguaviva, la vídua de Josep Maria Huerta Esclavelló. Veïnes, veïns, alcalde, regidors, en nom de la Comissió Ciutadana que la fa, la revista Carrer, l'Associació de Veïns del Poble Nou, l'Arxiu Històric i diversos amics i companys de Josep Maria Huerta Esclavelló van crear ara fa un any, o una mica més d'un any, vull expressar la satisfacció a l'Ajuntament de Barcelona i a l'alcalde Xavier Trias per veure finalment fet realitat el compromís del seu predecessor, Jordi Hereu, d'incloure Huertas al nomenclàtor de la ciutat. Perquè qui va morir el març del 2007, essent degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, després de publicar, sol o en companyia, un centenar de llibres i més de 6.000 articles en molts diaris i revistes, qui va recollir i explicar la història dels barris de Barcelona i de les seves classes populars, contribuint fins i tot de forma decisiva a la delimitació del mapa de barris i districtes de la ciutat tal com avui el coneixem encara, deia que qui ha fet tot això per Barcelona es mereixia, sens dubte, aquest reconeixement. Vull felicitar-nos tots plegats pel fet que això passi precisament al Poble Nou. Huertas va néixer a l'Eixample i de jove va créixer com a periodista i militant cristià i veïnal a Guinardó. Allí és on va conèixer el seu amic Jaume Fabra, company de periodisme, de llibres i de tantes coses, que feien un triangle màgic amb un altre bon amic i bon periodista, en José Martí Gómez. Però Poble Nou és el barri on Huertas vivia, perquè li va portar l'Araceli quan es van casar. I aquí és el barri on es va implicar múltiples entitats i activitats. Des de la clandestina Comissió de Barri del 1970 fins a les classes per a immigrants d'Apropem-nos. Feia classes de veïns com aquests que tenim resistint i vivint com poden en naus com la del carrer Puigcerdà. I passant, lògicament, per la parròquia de Santa Maria i l'Acció Catòlica Obrera, on militava, per la revista Quatre Cantons, de la que n'hem editat un facsímil d'un número inèdit dedicat a ell i destruït el 1975 per por represàlies quan va estar a la presó. No puc deixar d'esmentar, evidentment, l'Associació de Veïns, l'Ateneu Popular La Flor de Maig i l'Arxiu Històric, totes tres entitats que ell va contribuir a fundar. Vull recordar que la primera reivindicació de l'Associació de Veïns va ser reclamar escoles i un institut. Quines voltes fa la vida? Ara el barri ha crescut i ha millorat molt, però seguim mobilitzats per l'educació pública. I no acceptem que els dos instituts que se'ns reconeix que calen d'aquí a 3 anys ara per ara se'ns neguin o se'ns prometin ja d'entrada només amb barracons. També vull recordar que aquesta plaça que ara du el seu nom, en Huertas hi passava els dissabtes del matí per anar a la reunió de l'Arxiu Històric. Hi passava amb el carro de la compra, que ell feia personalment al mercat i a les botigues del barri. També volia fer un esment especial pels gegants que avui ens acompanyen amb el drac, perquè no tan sols va formar part de la colla de gegants el seu fill Guillem, sinó que el mateix Josep Maria, fent d'avi, gaudia anant de cercavila amb les seves netes, l'Ona i la Martina, que també ens acompanyen avui aquí. Gràcies, doncs, a les colles de gegants i a la colla del drac, com a totes les veïnes i els veïns que els recordem amb afecte, perquè aquesta festa es fa més popular gràcies a la vostra presència i participació. Ara bé, i malgrat tot el que ens ha costat aconseguir la placa, reunions amb l'Ajuntament, tràmits burocràtics, bé, totes aquestes coses que passen, deixeu-me que us confessi que potser en Huertas no era un home de plaques. M'hi va fer pensar fa pocs dies el president de la FAP, en Lluís Rebell, quan presentava l'antologia de reportatges de Huertas al Col·legi de Periodistes. Lluís Rebell va fer una analogia entre Huertas i un sindicalista bretó i combatent de la resistència francesa, André Calvet, que va titular les seves memòries Sense botes ni medalles. Huertas, una persona senzilla, generosa i lluitadora, fins al punt que va titular les seves memòries Cada taula un Vietnam, potser tampoc volia medalles ni plaques. Botes sí, perquè sempre es queixava del mal de peus i gastava i embrutava moltes sabates, de tant com caminava pels barris, fent un periodisme a peu de carrer que ara costa molt, molt de trobar.
Vaig mirar de buscar en francès aquest llibre, sense botes ni medalles. I a internet vaig trobar una autoreedició online de l'autor, però amb el títol canviat. El pròleg explica que això de sense botes ni medalles li va posar l'editor perquè era més comercial. Però diu que ell preferia un altre títol, que és el que va posar a la reedició. J'ai essayé de comprendre, que més o menys traduït vol dir jo he provat d'entendre. I ves per on, això és precisament provar d'entendre i d'explicar a la societat, la ciutat, el que va mirar de fer sempre en Huertas, com a periodista i com a historiador. Així que trobo que s'escau en un dia com avui entendre i explicar el perquè d'aquesta placa, la seva història periodística, que la té. La té i amb prou entitat com perquè se'n fes ressò a algun diari o a algun mitjà de comunicació amb titulars més grossos que els que es dedicaran en el seu moment a un personatge a qui l'Ajuntament també busca carrer o plaça i de qui Huertas, poc abans de morir, va donar per publicar a la revista Carrer un article biogràfic que ningú més li havia volgut publicar i que li havia censurat una important editorial. Em refereixo a Joan Antoni Samaranch, de qui Huertas documentava, amb rigor periodístic i històric, que havia estat un feixista que el 1938, mobilitzat com a soldat de lleva republicà al front del Segre, una nit es va passar a les trinxeres franquistes. Explicava moltes altres coses de la fulgurant carrera política de Samaranch durant la dictadura i dels seus negocis especulatius al barri de Ciutat Meridiana i al delta del Llobregat, allí on per sort no vindrà Eurovegas. I acabava recordant, sense oblidar la fita olímpica, que Samaranch era president d'honor de la Caixa i tenia la medalla d'or de la ciutat. Ja ho veieu, un torracollons, aquest Huertas. Sense botes ni medalles, però amb plaça i placa abans que Samaranch. No està malament. De placa, de fet, ja en té una. Al terra, a peu de carrer, a la rodona del casino, a la Rambla, al costat de totes les altres, que ell i l'arxiu històric van pensar que era una bona manera d'homenatjar veïns que han fet història en el barri. I que, per sort, senyor regidor, hem salvat d'aquesta desastrosa asfaltat i reforma de la Rambla, que també, per sort, ara discutim amb un procés participatiu. Punya reivindicativa al marge, recalco que aquesta mena de placa al terra, que es pot trepitjar amb les sabates, com la cronologia històrica de barri que hi ha al paviment de la Rambla Guipúscoa, segur que sí que li agrada a Huertas, allà on estigui. En canvi, la placa que avui estrenem, i que ha quedat preciosa, potser no la necessita tant el Huertas com nosaltres, els veïns i veïnes, per retre-li homenatge. Sí, ja sé, i ho comentem entre la gent del barri, serà difícil que arregli això de plaça Huertas. Potser tothom seguirem dient-li la plaça de Can Felipa. Tant se val. El Huertas mateix potser ja estaria bé. Ell que va reivindicar amb nosaltres això de Càtex pel barri, que és el nom de la darrera fàbrica tèxtil que va haver-hi aquí a Can Felipa. Aquest centre cívic existeix també en part gràcies al Huertas, que ara segur que hagués donat suport al manteniment de la sala d'exposicions i que reivindicaria amb l'associació de veïns una nova piscina que es faci el solar d'Espronceda de l'antic de València, per aquí a darrere, perquè aquesta que tenim aquí ha quedat petita i potser també es podria repensar el centre cívic amb més usos socials per barri i menys oficines municipals. En tot cas, i si el nom popular de la plaça costarà de canviar, com a mínim esperem que quedarà constància postal a la direcció del centre cívic, que ja no estarà el número 277 del carrer Pallars, sinó el número 1 de la plaça Huertas. Ara bé, el que segur que queda és la història de com hem arribat fins aquí. Aquest essayer de comprendre, provar d'entendre que tan propi era de Huertas i de la seva curiositat periodística. Quan a la Comissió Ciutadana buscàvem carrer o plaça per ell, vam pensar en un passatge, primer de tot. El del marquès de Santa Isabel, vam dir en seguida, perquè el mateix Huertas havia escrit que el propietari de Can Ricard no es mereixia tenir un nom de carrer després del menyspreu que demostrava al costat d'alguns membres de l'Ajuntament pel patrimoni industrial. La idea de buscar un passatge la reforçava el fet que Huertas tenia especial flaca per un passatge, aquí mateix del Poblenou, a tocar del carrer Pujades, entre Espronceda i Lope de Vega. Es diu Passatge dels Ciutadans, i el nom el va fer servir com a títol d'una de les darreres seccions que va tenir en un diari, a La Vanguardia. El que li agradava al Huertas d'aquest passatge no era la placa, sinó la història del seu nom. Va descobrir i va explicar que Otilio Alba,
un immigrant que havia arribat a Cuenca el 1916 i que treballava de ferrer a l'Avinguda Icària, es va fer una caseta que pels anys 20, o principis dels 30, el que aleshores era només un descampat. I va anar a l'Otili Olga, va anar a l'Ajuntament a reclamar un nom per aquell carrer, pel passatge que s'havia configurat, perquè com que no tenia nom no rebia cap carta. El funcionari de torn, fixeu-vos abans com eren de fàcils algunes coses, li va dir que proposés ell mateix un nom provisional. I com que Otilio Alba era republicà, va escollir el nom de Passatge dels Ciutadans. Explicava Huertas que la provisionalitat es va convertir en definitiva i que ni el franquisme, que tants noms va canviar, no va tocar el Passatge dels Ciutadans. Però la història té un final tràgic, perquè en aquella adreça, el 1940, la policia franquista va detenir el fill d'Otilio Alba i el va fusellar al Camp de la Bota, al març del 41, acusat de ser el secretari del PSUC a l'interior. Sense un final tràgic com aquest, però amb algun element de denúncia social, la història de la plaça Huertas també es podrà explicar per la petita història, valgui la redundància, dels barris de Barcelona. Abans de proposar Can Felipa, la Comissió Ciutadana vam estudiar també la plaça de Can Saladrigues, al costat de la biblioteca que porta el nom de l'amic de Huertas i també historiador Manel Arranz. No ho sap ningú, i de fet tampoc ho sabíem nosaltres, principalment perquè no hi ha cap placa. Però la plaça de Can Saladrigues té oficialment un nom. Es diu plaça de Rosa Perolet. La Rosa Perolet era una dona de la Perona que treballava a la Fabra i Coats i que durant els primers anys del franquisme va organitzar una vaga perquè la dictadura no volia que les dones casades treballessin. Vam pensar nosaltres a proposar un trasllat del nom de Rosa Perolet a Sant Andreu, que és on li tocaria estar, però ni això és tan fàcil ni ens va semblar bé quan vam descobrir que resulta que el nom l'havia suggerit precisament en Huertas. I així és com finalment vam acabar proposant a la ponència de nomenclàtor de l'Ajuntament el nom de Huertas per a la plaça de Can Felipa. Un nom que al racó d'aquí a la dreta, on es reuneix l'Assemblea Social del Poble Nou, nascuda del 15M, segur que en Huertas no tindria inconvenient a compartir amb la denominació informal de plaça dels indignats. Ell també era un indignat. D'ell, que durant la transició va tenir carnet del Partit dels Socialistes, algú va dir que era un cas inviable. Un socialista de partit, comunista de sindicat i anarquista de cor. En tot cas, va defensar sempre que un periodista honest i rigorós pot militar social o políticament amb tanta o més independència professional que alguns companys que no tenen carnet, o que, per exemple, fan un periodisme esportiu i són a la vegada socis del Barça. Huertas mai s'amagaria de les protestes ciutadanes. Com no ho sabeu, però marca el protocol municipal d'aquest acte, marcava que si hi havia protestes ciutadanes, l'acte l'havien de fer a dintre del centre cívic. Perquè a Huertas, precisament, les protestes ciutadanes les explicava, les mirava d'entendre, i sovint s'hi sentia còmplice o hi participava directament. Com quan l'any 2005 va tallar la Gran Via amb centenars de veïns del barri i va llegir a la seu del districte el manifest Defensem Poble Nou, Salvem Can Ricard. Can Ricard, que per cert, senyor alcalde, està que es cau. En tot cas, del que de ben segur que Huertas hagués tret una bona història de denúncia periodística i hagués interpel·lat l'alcalde, és el que va passar dilluns aquí al Poble Nou. Aquest dilluns, mentre membres de l'Associació de Veïns enganxaven cartells convocant el barri en aquest acte, va aparèixer una dotació de Barcelona Neta que es va dedicar a treure'ls tots. Les operàries municipals van explicar-nos que els seus superiors, imaginem que instàncies de la Guàrdia Urbana, les havien fet venir urgentment des del passeig Maragall, on estaven treballant, per treure expressament aquells cartells, que després l'associació tossuda va tornar a enganxar. Aquestes operàries van fer fotos dels cartells i de com els treien. Suposem que per justificar la multa que l'Ajuntament ja ha intentat posar altres vegades a l'Associació de Veïns, a la Coordinadora d'Entitats o a l'Ateneu d'Octubre. Alguna ordenança cívica prohibeix enganxar cartells d'actes socials com aquest, o per exemple el que al setembre va homenatjar també Huertas aquí, i quan la Guàrdia Urbana ja va indagar quina entitat havia firmat els cartells que el convocaven. Unes ordenances, alcalde, que deuen dir que no es poden enganxar amb esparadrap cartells fotocopiats convocant un acte de barri, però que en canvi s'hi permeten posar-li una samarreta del Barça a l'estàtua de Colom
i unes gegantines ulleres Raymond al damunt dels esgrafiats de Picasso a la seu del Col·legi d'Arquitectes davant de la catedral. Suposo que també permeten aquestes ordenances que l'Ajuntament posi grans zones de colors als carrers del barri anunciant la fira de comerciants que hi ha aquest cap de setmana al Poble Nou, igual que permeten que alguns bars privatitzin l'espai públic o barrin el pas de vianants a la Rambla amb jardineres que fins i tot collen el terra amb màquina de fer forats. Potser el que haurà de fer l'Associació de Veïns la propera vegada és enganxar els cartells amb publicitat de la Nike i en lloc de fer servir cel o esparadrap, ja no dic galleda amb tacola, que és com s'havia fet tota la vida, clavar els cartells amb tacos del 6. En tot cas, Cobertes no podrà escriure un article explicant tot això, però suggereixo que el faci gent que està per aquí, com una Huerta Mare com la María Eugenia Ibáñez o el Martí Gómez, que com que són reconeguts pericos, segur que li sabran treure punta a la comparació dels cartells veïnals perseguits i esperem que finalment no multats d'aquest acte per un ajuntament que en canvi sí que es ven a Colom per posar-li la samarreta del Barça. Veïnes i veïns, alcalde i regidors, és aquesta tota la història que cal saber de la placa. Una placa i una plaça que agraïm sincerament a l'Ajuntament per haver satisfet les demandes de la Comissió Ciutadana en record de Huertas. L'Ajuntament ens ha editat també un dels dos llibres que hem publicat. I per acabar, gosaríem demanar també ajuda per fer un gegantó amb la figura de Huertas, com el que ja té la Zona Franca, qui va ser un bon amic seu, en Paco Candel. Hi ha diners municipals pel circuit de la Fórmula 1 a Montmeló i no per fer un gegantó de Huertas? Ja ens ho dirà vostè, senyor alcalde. I malgrat ficar-li el dit a l'ull, com va fer Huertas amb tots els alcaldes, des de Porcioles a Areu, tampoc volem fer demagogia. Sabem que la crisi i les retallades són reals. Ho explicava aquí en Freddy el dijous al matí, després que els operaris municipals posessin la placa que ara tot seguit inaugurarem. Qui és en Freddy? Doncs en Freddy és el treballador bolivià que va repintar de blanc aquesta façana perquè avui Lluís Benmaca. Deia en Freddy que estava subcontractat per una empresa que fa xapusses per l'Ajuntament, però es queixava que abans no parava de pintar casals, escoles, centres cívics, i que ara, amb les retallades, gairebé no li surt feina. Deia en Freddy que ja només el subcontracten, molt de tant en tant, als districtes de Nou Barris i de Sant Andreu, i directament de l'àrea d'alcaldia, que en aquest cas suposo que és qui deu haver pagat la pintura. Explicava també en Freddy que ell viu al barri del Gorg, a Badalona, i que no sabia qui era el personatge de la placa. Però casualitats de la vida, en Freddy va explicar que va arribar aquí des de Bolívia precisament el mateix any que va morir en Huertas. Podem pensar que segur que ell estaria molt content d'haver-li donat feina. Sense botes ni medalles, però amb sabates per fer periodisme de carrer i per comprometre's amb la gent, només per això ja paga la pena aquesta placa, Josep Maria. Moltes gràcies. Periodista, escriptor, historiador, el Jaume Fabra, com tant altres vegades, ens va donar el punt exacte i va ser encertat, jo crec. Havia de dir periodista i historiador dels barris de Barcelona. És el més significatiu d'ell. Com a periodista, doncs, també va fer un centenar de llibres. Bé, però pensem que realment la definició era aquesta, la correcta. En Marc Andreu ens ha dit una cosa que és important. Seria una mica ridícul i ens ha de fer pensar a tots els regidors què ens passa que se'ns munten personatges importantíssims de la nostra ciutat que no els hem donat la medalla d'or, que se la mereixen sobradament, que la donem a altres i que després, quan els volem posar el nom d'una plaça o un carrer, hem d'entrar en una via feixuga que dura 5 anys com a mínim
i que es fa un procés llarg, trist i que no es mereixen aquestes persones de cap de les maneres. Jo crec que és molt important que haguem posat el nom de Josep Maria Huertas en un espai cèntric, en un espai emblemàtic del Poble Nou, un indret íntimament lligat a la reivindicació veïnal, que va fer una gran reivindicació per recuperar l'antiga fàbrica de Can Pelipa, que hi va participar en Huertas Claveria i que avui és un centre cívic que evidentment no desmantellarem de cap de les maneres, el respectarem, el farem funcionar i li donarem més força. Josep Maria Huertas s'estimava Barcelona, l'estimava com el que més, i precisament per això mai ens va oferir una versió ensucrada de la realitat. Josep Maria Huertas va ser un dels periodistes més destacats de les darreres dècades, un mestre, una persona capaç de crear escola, un escriptor i un periodista que va estar sempre al servei de Barcelona, al servei dels barris més humils de la ciutat i d'una cosa que és molt important, de la seva gent. Va donar veu als que no en tenien en uns anys de transició on s'havia de lluitar per tot, per la democràcia, per la cultura, per la llengua, pel benestar i per la qualitat de vida de les persones. Ara també són temps difícils i ens segueixen fent falta, com us deia, persones com en Josep Maria Huertas.